La soprano alemanya Diana Damrau i el baix francès Nicolas Tester han protagonitzat un recital extraordinari a l'Església del Carme dins del 37è Festival de Peralada, amb el tema Amor i Vida. La ballada va estar acompanyada pel talentós pianista Helmut Deutsch, qui va contribuir amb el seu acompanyament subtil i matitzat, creant una connexió invisible entre els cantants al llarg de tot el concert. A més, el festival va oferir un enriquidor taller concert titulat Cos a Cos, protagonitzat pel compositor i pianista Héctor Parra i la pianista Imma Santacreu. Durant el taller van presentar peces de Les Bienvillantes i Urgia, demostrant el seu enfocament innovador i col·laboratiu en la música. Finalment, el Nocell Peralada va acollir la presentació del segon volum de The Opera Cooks, una col·lecció que recull 70 receptes i fotografies de destacades figures internacionals de l'òpera, entre elles Diana Damrau. L'esdeveniment va estar ple de bon humor i va comptar amb la participació de diferents artistes i personalitats del festival.